Hola a tots i totes, benvinguts al tercer episodi de La Càpsula, un podcast de tecnologia en català. Avui tinc bones notícies per a aquest projecte de podcast que tenim. El nostre estimat col·laborador, en Roger, a partir d'ara hem acordat que farà una secció fixa d'informàtica a la càpsula. Informàtica per tothom, perquè si una cosa fa, Roger, és que expliques la informàtica com si fos un conte. I això a la gent li ha agradat, he rebut molt bon feedback. Moltes gràcies. Enhorabona, Roger, Merci. per aquestes seccions que has fet i les que faràs a partir d'ara. Home. I després d'aquesta introducció ha arribat l'hora, ara sí, de presentar els col·laboradors d'avui. Som-hi! Avui per primera vegada tenim una convidada a la càpsula. Ella és l'Hermione Granger de les telecomunicacions. Que tinguis internet a la feina segurament és gràcies a la seva màgia i que no puguis veure YouTube mentre treballes segurament també. Diuen les llegendes que si camines al seu costat pots gaudir de wifi gratuït i durant el seu temps lliure es dedica a actualitzar el teu router just en el moment en què has decidit seure al sofà i començar la sèrie de Netflix. Benvinguda, Laura. Hola, gràcies. M'encanten les teves introduccions. Gràcies. El segon convidat és des d'avui un habitual de la càpsula. Us parlo del nostre programador de referència, en Roger. Hola, Roger. Hola, Adrià. Moltes gràcies. A la sala de màquines hi tenim en Ferran, el realitzador més atractiu del món. Hola, què tal? Hola, Ferran. I el que us parla és l'Adrià, un tio que quan no té internet a casa prova d'arreglar-ho cridant-li. Ara que ja saps qui ens acompanya avui, estimat oient, benvingut a la càpsula. Ja acabo de parlar perquè porto molta estona parlant, però ara introdueixo la secció que és important. El poc que t'agrada parlar, tu. Sí, però a vegades em canso de mi mateix sentir-me. Sí, em passa això. Un dels protagonistes del mes de març és Netflix i els seus comptes. Aquest mes de març ens hem estrenat amb nous comptes de Netflix, nous models de subscripció. L'objectiu de la companyia és evitar que usuaris que no viuen junts o en general usuaris comparteixin comptes, però sobretot que no visquin junts. O sigui, no volen que usuaris que viuen a diferents domicilis comparteixin comptes. Per aconseguir-ho, Netflix ha creat les següents modalitats de subscripció. La subscripció bàsica amb anuncis val 5,99 al mes. Podràs gaudir d'una selecció de sèries, no totes, i tindràs anuncis, òbviament, i a part només la podràs gaudir en certs països. És a dir, aquesta subscripció només estarà disponible en certs països. Per tant, a Espanya està disponible, però si viatges a un país on no està disponible, no pots veure Netflix. Una de les particularitats d'aquesta subscripció és que només pots veure una sèrie en un dispositiu de manera simultània, encara que estiguis a la mateixa casa. Per tant, si en Roger i jo vivim junts i compartim aquest compte amb anuncis, jo obro el meu mòbil i em poso a veure una sèrie, en Roger ja no pot veure una sèrie fins que jo no acabi. Ho sento, Roger, t'has d'esperar a que acabi el capítol. No, t'esperes tu. Vale. Tenim la següent subscripció, és la bàsica sense anuncis, val 7,99 al mes, comença a picar. Podràs gaudir de totes, ara sí, totes les sèries a qualsevol país. Però mantenim lo anterior, només un dispositiu de manera simultània en el mateix domicili. Modalitat estàndard permet tot l'anterior i afegeix un segon dispositiu dins el mateix domicili per 12,99 al mes. És a dir, en Roger i jo vivim junts, ara sí, amb l'estàndard podem veure alhora la teva sèrie i jo la meva. I finalment la Premium, que permet el mateix que l'estàndard però afegeix 4 dispositius simultanis dins del domicili, tot dins del mateix domicili, dins de les mateixes parets. I el preu d'aquesta subscripció és 14,99. Si ara volguéssim que la Laura s'afegís a la nostra subscripció, les dues últimes, l'estàndard i la Premium, permeten afegir una persona addicional fora de casa nostra per 5,99 al mes. És a dir, amb una subscripció Premium de 14,99 més que la Laura pogués veure
Netflix des de casa seva, ens plantaríem a 20 euros amb 98 al mes. Una basta. Una barbaritat. Espectacular. Sí. Tenint en compte que jo pagava 4, bueno, no sé, compartint comptes, Compartint compte. podies pagar molt poc. Però bueno, no sé, ells sabran. Collons. Llavors anem al tema. Totes les subscripcions que he comentat tenen una cosa en comú i és saber on viu una persona, perquè si no la localitzes no saps si s'ha mogut de casa, si no s'ha mogut de casa. Conèixer la ubicació de l'usuari, no sabem del cert com ho vol fer Netflix, però la cultura popular, és a dir, la calle, diu que es basen en la direcció IP del domicili. La meva pregunta és, Laura, la IP és una font fiable per saber si usuaris diferents de diferents domicilis estan compartint comptes? Però abans que em contestis, què és una direcció IP? Una direcció IP és un identificador, un número, que el que fa és identificar un equip dintre d'una xarxa, com podria ser internet, no? Vale. Al final és una direcció, no? Com he dit, igual que les direccions de casa vostra, és a dir, compres un paquet a Amazon i tu marques quina és la teva direcció perquè el paquet t'arribi a casa. Sí. Una IP fa exactament el mateix però en un paquet de dades. És una etiqueta que es posa en el paquet de dades que identifica a on ha d'anar aquell paquet de dades. Vale, perquè el paquet de dades és com ve la sèrie, no? Ve en un paquetet. Exacte. Vale. Exacte. M'ho he d'imaginar com en un paquetet. És com ve una sèrie, exacte. T'imagines la sèrie, el capítol en un paquet. Vale. I m'arriba al meu ordinador. Com si fos un DVD, doncs... Vale, però m'arriba per el cable de xarxa. Correcte. Vale. I et ve amb la IP destí, que seria la direcció final, i la IP origen, que seria la direcció del remitent. Vale. Perquè per què vull la direcció del remitent? Perquè has de poder contestar. Els paquets de dades sempre van en dos sentits. O sigui, sempre necessito saber, poder contestar-li a Netflix que he rebut el paquet. Per exemple, o inclús demanar-li a Netflix que vols aquell paquet, perquè primer l'has hagut de demanar. Vale. Clar, i Netflix m'ha de poder contestar amb el paquetet. Exacte. És a dir, amb la sèrie. Exacte. Vale. Com és aquesta direcció IP? Vull dir... Sí, perquè ens podem fer una idea de com va una IP, són 4 números separats per punts. Vale? 4 números, vale. 4 números separats per punts, que van des del 0 al 255. Vale? Llavors podem tenir la IP mínima, que seria 0.0.0.0, vale. màxima 255.255.255.255. I aquí les combinacions que jo vulgui. Les que tu vulguis. Vale? Qualsevol combinació d'aquests números, de 0 a 255 en qualsevol d'aquestes posicions, formen una IP. Vale. Per la qual cosa, això ens dona un total de 4.000 milions d'IPs disponibles. Són moltes. Són moltes. Però no són tantes, trobo. No. És a dir, perdó, m'explico. M'estàs dient que pots aconseguir 4.000 milions de combinacions d'aquests 4 números entre 0 i 255 cada número. Correcte. Jo ara mateix, en aquesta sala, tinc un ordinador, soc una persona en el món, un ordinador, un mòbil i res més, de moment. Per tant, en tinc 2. Vosaltres segurament també deveu tenir ordinador i mòbil connectats a internet. I en Ferran, què tens tu connectat a internet? Ordinador i mòbil? El mòbil i l'ordinador. Aquí, gravant. O sigui, de 4 persones que som aquí, tenim dos cadascun. I a vegades jo en tinc 3, perquè si estic mirant la tele a casa, estic amb el portàtil i estic amb el mòbil, ja tinc 3 dispositius connectats a internet. Exacte, la tablet. 4.000 milions, 108.000 milions de persones al món. Ja sé que tothom no té internet, però no em surten els números. Falten IPs? Falten IPs des de fa molt temps. Sí. Quan es va crear el protocol d'internet, que això és el que significa IP Protocol. Protocol d'internet amb aquests 4 números, O sigui, amb aquests 4 números, la versió que coneixem, que és la que he explicat, que és IP versió 4, amb aquests 4 números. Quan es va crear aquest protocol, no es veia venir el creixement que hi hauria d'internet. Als anys 80 es va començar a veure que potser acabaria passant. Saps de quin any és aquest? No ho sé, no t'ho sabria dir. Però és antic, no? És antic. Clar, no hi havia tanta gent al món. No hi havia tanta gent al món, no. Ni ordinadors pràcticament. No, exacte. 4.000 milions va sobrat. Exacte. Anaves molt sobrat. No parlem ni de mòbils, tablets, tot això ja. És un problema que no tenien. Van xutar la pedra molt endavant. No se'ls pot culpar per haver xutat la pedra tan endavant. Exacte. Bueno, perdona, digues. Doncs això, com que no ho teníem previst, van calcular poc, entre cometes, perquè en realitat sí que és molt, no? 4.000 milions és moltíssim, però no suficient. Llavors, el 2011 va ser quan realment es van acabar aquestes IPs. La IANA, que és un organisme que s'encarrega de repartir les IPs, va esgotar el pool d'IPs 2011. 2011, Ja no queden IPs. Estem a 2023. Ja no tenim IPs. Ja no tenim IPs.
Abans d'això, però, el 2007 es va inventar una segona versió, no, d'aquest protocol, dic segona però en realitat és IP versió 6. Vale. Vale? Però això vol dir que hi ha hagut IP versió 1, versió 2, versió 3... I la 5 És no va sortir, possible que hagin existit però no han arribat mai a fer-se públiques. No s'han publicat. Sí, exacte, Vale. no s'han arribat mai a fer servir. Llavors, inventen IP versió 6, que és un protocol molt més complex, una versió molt més complexa. Des de llavors se suposa que estem anant en el camí d'agafar-la, no? De traduir i passar de fer servir IP versió 4 a fer IP versió 6, però està passant molt a poc. Et diria que aquí a Espanya jo no ho he vist. Per mi seria inexistent la IP versió 6. Vale, llavors m'estàs dient, s'ha inventat un protocol que soluciona aquest problema. Dius Espanya, vol dir que un altre país sí que es fa servir? Correcte. Per exemple, en la meva experiència et parlo, me'n vaig anar a Vietnam fa uns anys i a cada wifi que em connectava IP versió 6. Això em va sorprendre moltíssim perquè jo fins a aquell moment pensava això no hi ha ningú que ho faci servir realment. Vale. Doncs sí, que es fa Vietnam. servir. I a Vietnam ho fan servir, Alemanya està en el 50% de ràtio d'adopció. Crec que el màxim, no et sabria dir quin país és, però crec que el màxim que tenim és un 60% d'adopció en algun país en concret. 60% d'IP versió 6 sobre la IP versió 4. Correcte. Que a grans trets, IP versió 6 és tenir més números. Exacte, A l'identificador. ens dona trilions de combinacions, llavors això ens dona molt més joc. Vale, molt més joc. Però amb la complexitat añadida que és aquest protocol. Vale, o sigui, afegeix complexitat a aquest protocol. Sí. Vale. Una pregunta. Si dius que des del 2011 no hi ha IPs disponibles, cada dispositiu necessita una IP perquè és com el seu DNI, no? A internet necessites sí o sí una IP, no pots navegar per internet sense IP. Correcte. És impossible, eh? No És es pot. impossible. Llavors, si jo no tinc IP, què em passa? Que em diu, no tens internet. No, el que es va fer va ser inventar un altre protocol que el que fa és traduir les IPs. Vale? I primer, abans d'això hem d'explicar que les IPs estan dividides en dos grans blocs, vale? Les IPs privades i les IPs públiques. Vale. Llavors es va agafar i es va dir, vale, doncs aquest seguit d'IPs seran sempre IPs privades, que són la 192.168, la 10. el que sigui, i de la 172.16 a la 172.31, amb els altres dos números els que siguin. Vale. Quan dius privat, jo m'ho imagino com la que tinc dintre casa. Exacte, correcte. Llavors, Vale. aquestes combinacions d'IPs que he comentat són IPs que tu tens dintre de casa. De casa, de la feina... De casa, de la feina, qualsevol, que és una xarxa privada, el que anomenem. Vale. Llavors, el router sí que té una IP pública, que seria qualsevol resta de les combinacions possibles, amb algunes excepcions, però no entrarem aquí, no? Vale. El router té una IP pública i quan volem navegar, quan volem sortir a internet, el router tradueix la IP, agafa la IP privada, la treu, posa la seva IP pública i sortim a internet. Llavors, tots els dispositius que tenim a casa, quan surten a internet, surten amb la mateixa IP pública. Vale. O sigui, Llavors, això d'aquesta manera m'interessa, estalviem. Tenim a casa un identificador, vale? Com jo em dic Adrià i ell es diu Roger. Correcte. El paquet que arriba va per en Roger o va per l'Adrià, però els dos vivim a la mateixa direcció. Exacte. La mateixa direcció és la IP pública. Exacte. I els dos tenim la mateixa. Sí. O, per exemple, també podríem fer el símil amb el cognom d'una família, no? Al final és la família X, però cada membre té un nom diferent perquè els identifiquis. Vale. Una pregunta. Si la IP pública és compartida entre els que vivim junts i en Roger està veient una sèrie, quina sèrie estàs veient ara últimament, Roger? Ara és mirant Vikingos. Vikings, estàs mirant Vikings, em sembla fantàstica aquesta sèrie. Jo estic mirant The Office, ara. Sé que és antic, però bastant. Boníssima. Boníssima. Estic rient molt. Entenc que el paquet aquest que hem dit, la sèrie, les dues arriben a la nostra IP pública, no? Al nostre cognom, a la nostra direcció. El router és qui diu Vikings és per en Roger. Exacte. I The Office és per l'ordinador de l'Adrià. Sí. Vale. Però Netflix només veu la família, no veu el Roger i l'Adrià. Exacte. Netflix veu la família que no som. Veu que veiem dues sèries... La família a la càpsula. Exacte, la família a la càpsula veu. Vale. Hi ha alguna manera de consultar quina és la meva IP privada, és a dir, aquesta que tinc a casa? Sí, i de fet és un exercici molt bo perquè així els oients poden agafar, consultar amb diferents ordinadors, consultar la IP i veuran que cada IP privada dintre d'una casa és diferent. Vale? Perquè si fossin iguals no funcionaria, ha de ser una IP privada diferent. Vale. Això és pels més aventurats, ja. Això és pels més aventurats, sí. La manera de mirar-ho, vale, seria des d'un Windows, vale, si piquem a la típica tecla de Windows de la finestreta, sí. Vale, allà escrivim CMD, Catalunya, Madrid, Dinamarca. Molt bé. Vale, i se'ns obrirà... sense espais. Sense espais, tot junt, les tres lletres. Se'ns obrirà els símbols de sistema, vale, que és una finestra negra que alguns pensaran, hacker.
Sí. Vale? Vaya guamo. Tot normal. Tots l'hem obert, Sí, sí. Vale. Però he de reconèixer que aquesta finestra espanta. Espanta, jo crec que espanta també, vale. sí. I aquí escrivim ipconfig, vale? IP d'Internet Protocol i config de configuració, les 5 primeres lletres. Amb G final, tot junt, sense espais, ipconfig. Vale? I aquí et sortirà... Perdó, Laura, les dues altres persones que hi ha aquí ho estan fent ara. Totalment. Perfecte, que ho facin perquè així, si ho estic explicant malament, em poden corregir. Digues, perdó, ipconfig. Sí, i aquí et sortirà un llistat dels teus adaptadors de xarxa, doncs l'adaptador Ethernet, que és on connectes el cable, l'adaptador Wi-Fi, que és des d'on et connectes per agafar Wi-Fi. Vale. O sigui, tens dos adaptadors a dintre el teu ordinador. Depenent de l'ordinador, però sí. El cable i l'altre que llegeix la senyal Wi-Fi. Correcte. Per tant, tens dos IPs. Podries arribar a tenir dos IPs si tinguessis els dos mètodes connectats. Sí. Vale. Llavors allà et sortirà un llistat i dintre del llistat de l'adaptador corresponent sortirà una casella que serà direcció IP versió 4, 2 punts, i la IP que tinguis. Vale. I això serà el meu identificador dins de casa. Exacte, privat, dintre casa. Vale, ara vull saber el públic. El que compartim en Roger i jo. El públic és molt més senzill. Agafes un navegador, el que vulguis, i escrius what's my IP, quina és la meva IP en anglès, what's my IP, i la primera pàgina que et surti et poses i et sortirà un número amb el format que hem dit abans, de 4 números separats per punts, i allò és la teva IP pública. Vale, això és el meu identificador. Això, llavors, és l'única cosa que Netflix veu. Exacte. Vale, i on enviarà els paquetets. I on t'enviarà els paquets. Saber si la sèrie Vikings o la sèrie The Office és d'en Roger o de l'Adrià és feina del router. Del router de casa. Vale. Molt bé. Vale, aquí la pregunta important. Ara ja sabem que nosaltres, Netflix ens veu amb la IP pública de casa nostra, del domicili, associat al proveïdor, no? Correcte. És a dir, Movistar és qui em dona aquesta IP pública, jo no he de fer res. No. Amb el router ja la tinc. Si jo tingués dues línies, Vodafone i Movistar, tindria dos IPs públiques. Tindries dos IPs públiques? No sé si algú té dues línies, però bueno. Alguna empresa, suposo. Exacte. Si tingués dos routers, tinc dos IPs públiques. Sí. Vale. Ara l'altra pregunta. Netflix diu que si estàs a un altre domicili no podràs veure o fer servir el compte que no sigui des del domicili principal. És possible geolocalitzar... Ah, no, perdó, no volia dir això. Volia dir, ens ha dit que en certes subscripcions necessites estar a Espanya. Vale? La primera, la d'anuncis. És possible geolocalitzar algú? És a dir, aquesta persona viu al carrer X, a la ciutat H, al país D? No. Per la IP pública? No es pot. No, es pot arribar a geolocalitzar una IP, però amb molt més rang. Vale? Una cosa és que el proveïdor, Vodafone, quan diu rang d'espai, quilòmetres a la... Sí, exacte. Vale. Una cosa és que el proveïdor que has contractat, Movistar, Vodafone, no sé el que sigui, ell sàpiga, perquè són les seves IPs públiques, quin ha assignat a cada dispositiu, a cada router de casa teva. Això ells ho poden saber, vale? Però això no és informació pública. I per tant dubto molt que Netflix tingui aquesta informació. Sí, hauria de ser Netflix que anés a demanar al proveïdor. I de tots els proveïdors del món, clar, impossible. Sí. Llavors, el que sí que es pot saber, perquè saps quin proveïdor té quines IPs, perquè això sí que es pot saber perquè és la IANA qui ha repartit, no? Vale, això m'interessa. Estàs dient que la IANA, que és aquesta organització que assigna IPs públiques, no? IPs públiques, sí. Vale. Tu ets un proveïdor X, et diu, vale, doncs tu tens aquesta quantitat d'IPs per assignar als teus clients. Sí. Vale. Llavors, com que aquesta informació sí que es pot mig saber, tu pots arribar a saber una IP de quin país ve. Vale. És a dir, tu tens aquesta IP saps que és d'Espanya, però no és fiable perquè a mi m'ha arribat a passar que m'he connectat des d'Espanya i em localitza a qualsevol altra part del món, no és real. De fet, a mi m'ha passat això. Un dia, no sé a quin dispositiu, no sé a on, saps això típic que entres a algun... Sí, al WhatsApp web. Al WhatsApp web, que apretes i llavors et diu tens aquest dispositiu connectat des d'aquesta ubicació. Em sortia a Rússia, la meva IP, de casa meva, i em geolocalitzava a Rússia. O a vegades inclús quan et connectes des d'una ubicació diferent al Gmail o alguna cosa d'aquestes que et diu hi ha un dispositiu connectat de no sé on. Sí. I dius, no, si el doble factor. Sí, exacte. Vale. Llavors, no és fiable, és un mètode que realment no és fiable. Clar, perquè sigui fiable ha de ser el proveïdor que digui a aquesta hora, aquest dia,
aquesta IP la tenia aquesta casa. client. Aquest client, sí. I això ho sap Telefònica dels seus clients. Correcte. Vodafone sap els seus. Exacte. I no, aquests no estan enviant aquesta informació a Netflix. No. O sigui, pot ser que hi hagin errors en algun cas d'una persona que s'estigui connectant des d'Espanya amb el paquet aquest que només es pot a Espanya i li diguin no, tu estàs No en pots una altra veure ubicació. res, sí. Vaja. Bueno, en el meu cas, per exemple. Sí, passa lo de Rússia. podria passar. Vale. Una altra pregunta que també va lligada amb el fet de geolocalitzar algú o dir aquesta persona està a casa. Casa meva o casa d'en Roger meva, ara hem decidit que vivim junts, perquè així és més fàcil explicar les coses. Com tens habitacions de sobres, no? Sí, i caps. Vale, perfecte. Casa meva sempre té la mateixa IP pública? No. O sigui, Netflix no em veu sempre amb el mateix identificador. Exacte, aquest és l'altre gran problema, no? Que les IPs públiques a casa de la majoria dels usuaris són dinàmiques. Això vol dir que van canviant en el temps. De fet, és una prova que els oients també més aventurers poden fer, que és reiniciar el router. Si reinicies el router, el més probable és que quan tornis a mirar quina IP pública tens, tinguis una IP pública diferent. Quan tornis a mirar amb la pàgina web aquesta... Amb la pàgina web de What's My IP, o no fa falta reiniciar el router, perquè la IP pot canviar sense necessitat de reiniciar-lo. El que passa és que vas estar mirant un temps perquè és possible que no sigui cada dia. De fet, els oients que pot ser que no reinicis i t'hagi canviat la IP? Sí, això passa. De fet, els oients que tinguin més siguin de la nostra quinta, tinguin la nostra edat, potser recorden aquella època quan encara no existia Netflix, que buscàvem sèries navegant. És veritat. Pàgines de dubtosa legalitat. Correcte, exacte. I ens posàvem i fèiem servir un reproductor que era Megavideo, i n'hi havia altres també. Sí, correcte. Megavideo, que el tio de Megavideo va acabar a la Carxola. Bueno, ara no ho sé, ara m'estic... No, és igual. Ara està forrat. És igual. Digues. Doncs què ens passava? Que començàvem a veure el vídeo i de cop i volta ens sortia un warning i ens deia 72 minuts de vídeo mirat, ja no pots seguir mirant vídeos online. Què feies llavors? Què feies? Quin truc fèiem servir tots? Reiniciar el router. Per què? Perquè Megavideo estava mirant quant temps portava una mateixa IP mirant aquell vídeo. Reiniciaves, et dona una IP nova, ja no és la mateixa persona per Megavideo i podies seguir mirant el contingut. No funcionava sempre, perquè no és sempre que reinicies que et canvia, però la majoria de vegades passa. Ostres, petits truquets que en aquell cas ens jugaven a favor, però ara ens poden jugar a la contra, perquè si tu m'estàs dient, o Netflix m'està dient que tu, aquest domicili és perquè té aquesta IP pública i em canvia la IP, Netflix dirà, home, però aquest ja no és el teu domicili, no? Per tant, la IP no m'està semblant fiable. Correcte. És veritat que hi ha domicilis que poden arribar a tenir IPs estàtiques, que això és un servei que es pot contractar, però dubto molt que hi hagi gent que ho tingui. Perquè tu per defecte no et ve el servei. No, per defecte no et ve el servei. És una cosa que has de demanar tu extra, que òbviament es paga extra i que no li dones l'ús a no ser que tinguis tu pàgines web publicades dintre del teu domicili, que no crec que sigui el cas de la majoria dels oients. És algo que has de demanar expressament i que la gent no ho farà. Per Netflix, no. No té pinta. No, perquè perquè llavors et suma encara més. I la IP fixa, bueno, la gent deixa Netflix. Bueno, tot i que m'agradaria saber, amb aquestes noves subscripcions, si la gent està deixant Netflix o no, perquè jo crec que ens sorprendria la quantitat de pasta que deu estar pagant. Jo crec que sí. Jo conec gent que ha deixat d'utilitzar Netflix. Ha deixat d'utilitzar Netflix? Sí. Bueno, no sé, ja ho veurem. Sí, ara un tema que també ve de la calle, aquest tema, perquè la gent diu, bueno, si visc al mateix carrer, potser tenim la mateixa IP, els dos, ara estic veient que no és gaire viable, però hi ha algun supòsit en què 2 o més domicilis, si ara en Roger i jo ens hem independitzat i cadascú viu a la seva casa, em sap greu, Roger, m'he fet gran ja, tu vius a la teva i jo vic a la meva, però podem compartir IP pública? Hi ha alguna manera? O algun supòsit? Si hi ha el mateix proveïdor contractat, sí que podria arribar a passar. Hi ha un protocol, que és el CGNAT, que implica que el proveïdor, en lloc de fer-te aquesta traducció al router de casa, te la fa més enllà. Llavors fa servir la mateixa IP pública per molts clients. Per molts clients, sí. O sigui, pot ser que un grup de clients d'una zona concreta estigui compartint la mateixa IP pública. Exacte. Això ho has de demanar o simplement ho fan ells. Sense dir-t'ho, també. Jo crec que sí. Estic flipant amb la quantitat de coses que fan sense dir-te quan contractes. O sigui, me n'estic adonant que fan moltes coses sense dir-te un cop has contractat la línia d'internet, perquè pots tenir la mateixa IP pública, resulta que la meva IP pública també canvia, però totes aquestes coses no te les diuen. No te les diuen, no. Ni tampoc t'ofereixen la possibilitat de dir, tindràs aquesta IP pública sempre si pagues 10 euros més, no? Tampoc t'ho diuen. No t'ho diuen. Vale.
Has dit això, que podem compartir un grup de persones la mateixa IP pública o un grup de dins sempre del mateix proveïdor? Sempre, Sí. Dos proveïdors diferents? Complicat. No podrien arribar-ho a fer. No podrien, vale. I això és, diguem, des de fora, no? El proveïdor t'obliga a compartir IP. Sí, o sigui, sí. No decideixes tu. No li diré res, a no ser que ho demanis, potser sí. Però tu com a usuari, hi ha alguna manera que en Roger i jo diem si estem a la mateixa IP pública, potser Netflix es pensa que vivim junts. Hi ha alguna manera de dir, doncs Roger, fem això i tenim la mateixa IP pública. Una VPN seria el que més es podria costar. Això típic del NordVPN, no? Exacte. Això què fa? Bàsicament, imagina't que tu estàs subscrit aquí a Espanya, tu veus el contingut aquí a Espanya perquè has pagat la subscripció, la de 5,99. La barata, baratilla. La barata, exacte. Sí, sí. I te'n vas de vacances a Bali, te'n vas 2 mesos. I estàs enganxadíssim a The Office, estàs enganxadíssim a Vikings i dius, no, és que jo vull seguir veient, no? Perquè a part estic pagant, aquests 2 mesos continuo pagant Netflix, vull poder-ho veure. La VPN el que faria és emmascarar la teva IP pública i en lloc de ser una IP pública de Bali faria veure que la IP pública és una que ve d'Espanya. I d'aquesta manera podries seguir veient el contingut d'Espanya, perquè Netflix no sabria que estàs a Bali. Pels oients més intrèpids, però aquests ja és nivell màxim. Sí, una mica tècnics ja. Molt tècnic, però bueno, també hi són aquests. Ens agradaria que ens escrivíssiu als comentaris o ens ho comuniquéssiu per les xarxes si algú és capaç de provar de configurar aquesta VPN entre 2 domicilis diferents i compartir un mateix compte de Netflix, perquè si pots arribar a compartir IP, entenc que pots arribar a compartir. Si és que Netflix es fixa en la IP, Exacte. O sigui, entre 2 usuaris sí que ha de ser algú tècnic per muntar aquesta VPN. Una altra cosa és que vulguis subscriure't a un servei de VPN com podria ser NordVPN, que això et permetria entrar a un llistat de diferents països, de països als que vols fingir que estàs, i qualsevol usuari que estigui fent veure que està al mateix país compartirà la VPN amb tu, encara que no ho sàpigues o no ho vulguis, no? Bueno, feu-nos-ho saber, si algú ho ha fet. Sí. Com a conclusió de tot això, si Netflix només fa servir la IP pública, no la privada, la privada ja hem dit que és la que està a casa i ningú més la veu, només els de casa. La pública, si fa servir la pública com a sistema d'ubicació de la casa principal, tu creus que és un bon sistema? No, jo crec que han de fer alguna cosa més perquè al final la IP va canviant, com ja hem comentat, perquè és dinàmica, la IP es pot estar compartida entre diversos usuaris, pots fingir que estàs en un país que no estàs, al final, si ho fan molt estricte, perjudiquen l'experiència d'usuari, el que aconseguiran és que la gent no vulgui fer servir aquest servei, per la qual cosa no crec que sigui un bon sistema. Això és que jo no puc veure una sèrie mentre estic a l'autobús. Exacte. Perquè no estic a casa, no tinc aquesta IP. No estic a casa, exacte. Que no et puguin donar aquest servei i l'estàs mirant amb el mòbil, que la IP del mòbil ja va canviant cada 2x3. Clar, aquesta és una altra. Estàs en moviment. Clar, no, i a més podem veure Netflix a casa. Exacte. La IP del mòbil, si jo tinc mòbil Vodafone i internet a casa Movistar, ja no tinc la mateixa IP pública amb dades de mòbil que amb la línia d'internet. Segur, i encara que tinguessis el mateix proveïdor, al final el mòbil, i això és una prova que també es pot fer servir, si la gent sap com fer servir un hotspot i et connectes a la wifi del mòbil, veuràs que fas un What's My IP i la IP ha canviat respecte al wifi de casa teva. Sempre parles de la IP pública. Sempre parlo de la IP pública. I de fet, si tu vols veure-ho des del mòbil i estàs a dintre del mateix domicili, que és el domicili que li has dit a Netflix, que és el teu domicili, t'has de connectar a la wifi. Exacte, per tenir la mateixa IP que la tele, sí, llavors sí. Doncs això és important, tampoc ho diuen això. No. Que t'has de connectar a la wifi de la casa teva des del teu mòbil si estàs al llit i vols veure, perquè si et connectes per dades et dirà, ei, no estàs a casa. Exacte. També estaria bé veure algú que comparteixi compte a veure si de veritat aplica. Sí, això que diuen de que bloquejaran per estaria fantàstic. Perquè potser és un farol que s'han tirat en plan de, jo t'ho bloquejo. Jo de moment he sentit casos que sí que s'han bloquejat, aquests casos de gent que publica, fa venda d'usuaris, d'alguna manera, aquests sí, que s'han vist perjudicats, però també entenc que al final és moltes IPs diferents a la vegada, no? Llavors Netflix sí que deu tenir com un baremo. Sí, potser deixen les 10 primeres IPs. Diu, ja són masses IPs, aquí ja no em crec que la gent estigui al mateix domicili. També he sentit casos de gent que comparteix Netflix amb menys nivell d'ús i de moment tot funciona bé. Sí. Jo he de dir que
a meitat de mes em va passar allò de la ubicació. Sí? Em va dir, això no és la ubicació principal. Ah, sí? També et dic, a mi em va sortir lo de la ubicació principal i em deia que estava a Guadalajara. Ah, sí? Veus? Que li dic, no penso posar que la meva ubicació principal és No, Guadalajara. òbviament. Per I això jo tampoc crec et deixa escollir i dir, jo estic a Barcelona. Sí. Ah, et deixa escollir. No. Ah, no et deixa dir quina és la teva ubicació principal? Diu, em va sortir, marcar ubicació principal. És a dir, la teva ubicació principal és Guadalajara. I dic, no, Guadalajara. I no li vas poder dir que no? No. És a dir, no vaig configurar-ho, però tampoc em va deixar dir corregir i dir que jo estava a Barcelona. Doncs llavors potser sí que s'estan basant només en la IP. Sí. Jo anava a dir, home, jo crec que Netflix haurà pensat més i haurà dit, bueno, doncs no només la IP, si tenim aquests errors i tenim aquestes particularitats de la IP, doncs afegim un altre ítem, no? De dir, doncs, ens fixem en això i en això. Però clar, si en el Roger l'han ubicat a Guadalajara, penso que... Bueno, el que dèiem, que no és fiable. No és fiable. Al carrer, és que aquesta secció ha vingut del carrer, Al carrer hi ha certes preguntes de cultura popular, culturilla popular, que anem a veure si les hem resolt amb aquesta secció. Vale? Són preguntes que m'han enviat familiars, amics, quan es va dir que es canviava el tipus de compte de Netflix. Vale? Primera pregunta. Si som de la mateixa companyia, tindrem la mateixa IP pública? És possible si l'operador o la companyia està fent servir el segenat del que hem parlat abans, però amb bastanta probabilitat no. No. O sigui, però és una cosa que decidirà la companyia. Exacte. Pot ser i pot no ser. Sí. Vale. Si estic connectat amb dades, tinc IP pública diferent que la de wifi de casa meva? Sí, ja ho hem comentat, això sempre. Sempre, encara que sigui dades Movistar, wifi Movistar. Correcte. Sempre. Vale. Si vivim a prop, aquesta em sembla excel·lent, però me l'han preguntat, us ho prometo, si vivim a prop, tindrem la mateixa IP pública? Depèn de si a sobre tens el mateix proveïdor i estan aplicant el segenat, Vale, aquesta és la clau. Però no, o sigui, la resposta més evident és no. No. Per què? No té res a veure. Perquè tu pots tenir un proveïdor i un altre i vivir al mateix carrer. Correcte, vivir al mateix edifici. Exacte. Clar, pots viure al segon primera porta. I tu al segon porta segona. Porta, exacte. I tu sé Movistar i jo sé Vodafone, segur que no compartim IP. No comparteixes IP. És boníssima aquesta, Va semblar... Perquè no sé qui m'ho va dir, estava en una conversa, heu vist les noves modalitats, no sé què, i un va dir, bueno, però a mi m'han dit que si vivim a prop potser compartim IP. I vaig pensar, no estic segur d'això, però crec que no. Laura, moltes gràcies per venir. Gràcies a tu. Crec que has posat molta llum a aquest misteriós concepte que és la direcció IP i moltes proves tècniques pels nostres oients. Que, de debò, si les heu fet i us heu aventurat, digueu-nos si heu arribat a algun punt d'aconseguir la mateixa IP que algú altre i compartir comptes. Seria increïble. Ens aniria bé a tots. Moltes gràcies, Laura. A tu. Ara vull que... Jo sé que les meves metàfores sempre són molt interessants i us agraden molt. Vull que aquesta vegada us imagineu que voleu comprar llet. Esteu a casa, us lleveu un matí, voleu esmorzar, llet amb Kellogg's i, llàstima, no teniu llet. Dieu, bueno, vaig al supermercat que tinc al costat de casa, que està a 10 minutets. Menys, 5. Camines 5 minutets i arribes al supermercat del costat de casa i te'l trobes tancat. La mare que em va parir, no tinc llet. Què fas? Vas al supermercat següent, el que tinguis més a prop, i vas al que està a 10 minuts de casa. Arribes al supermercat que està a 10 minuts, està obert, per tant pots entrar dintre el supermercat, però resulta que al passadís on hi ha les llets no en queda de cap marca. S'ha acabat la llet completament, no la trobes, la llet. Què fas? Dius, bueno, segueixo volant llet, me'n vaig al següent supermercat. I arribes al supermercat que està a 20 minuts de casa teva, t'has fotut una caminada mítica. Arribes al supermercat que està a 20 minuts i et trobes que al passadís de llet hi ha el típic empleat dels supermercats amb la típica màquina aquella d'encerar al terra, al passadís de la llet i amb 2 conos que no et deixen passar. No pots accedir a la llet, ho tens prohibit, perquè s'està encerant en aquell moment al terra. Pots esperar o, si tens moltes ganes de menjar llet, de beure llet i no vols esperar, te'n vas a l'últim supermercat, el que està a mitja hora de casa teva. Has caminat molt per un gotet de llet, però bueno, tens ganes de llet. Arribes a l'últim, finalment, el supermercat està obert, la llet està disponible, n'hi ha, i la pots agafar, la compres, arribes a casa i et veus el teu gotet de llet.
tu has anat a diferents supermercats i el resultat ha sigut el mateix. No tinc llet. No puc beure llet fins que no has arribat a l'últim. Doncs això exactament és el mateix que passa quan intentes accedir a una web i t'apareixen errors diferents al navegador. El resultat sempre és el mateix. No puc veure la web. Però realment el motiu sempre és diferent. I a vegades, no sempre, podem fer coses que poden ajudar a solucionar el problema si sabem quin error ens està sortint. En el cas de la llet hem anat canviant de supermercat, però podríem haver esperat a que la dona o el treballador acabés d'encerar el terra. El mateix amb el navegador. A vegades, si sabíssim què ens està passant, potser podríem solucionar-ho o ajudar a solucionar-ho. És per això que avui el nostre estimat Roger ha vingut a repassar els errors més comuns. No entrarem en matèria, ja sabeu que aquí anem al nivell, no entrarem als errors més xungos perquè al final tampoc ens passen i tampoc els podrem solucionar, que poden aparèixer en un navegador web. Som-hi? Som-hi. Em penso que per entendre els errors que poden aparèixer en el navegador, primer hem d'entendre què és o què vol dir accedir a una pàgina web. Roger, què és accedir a una pàgina web? Què passa quan s'accedeix? Quan estem accedint a una pàgina web, al final el que estem fent és estar accedint a un arxiu que està allotjat en un servidor. Servidor és un altre ordinador. Un servidor al final, sí, és un altre tipus d'ordinador. Efectes pràctics és igual, però amb certes diferències. El que estem fent és, a través d'internet, estem intentant accedir a un arxiu allotjat a un servidor. Fent servir la nostra IP pública. Correcte. Vaja. I la IP pública del servidor. I la IP pública del servidor. Estem intentant accedir a un arxiu. Vale. I aquest arxiu me'l descarrego o què? Bueno, sí, clar, aquest arxiu, depenent de quin tipus d'arxiu sigui, podem fer unes coses o una altra. Al final tu te'l descarregues i el teu navegador l'interpreta. Vale. Si és un arxiu HTML, el navegador te'l mostra per pantalla en un format. Si és una imatge, la visualitzes. Si és un àudio, l'escoltes. Vale. O sigui, el navegador, pel que entenc, el navegador és l'encarregat d'entendre l'arxiu que has rebut i ensenyar-te-lo, i presentar-lo a l'usuari. Amb el disseny de la pàgina web i tal. Per cada tipus d'arxiu, aquest el mostro així, aquest el mostro així i aquest faig això. Vale. Fins i tot te'l pot arribar a descarregar a la teva màquina local. Tu pots descarregar-te una web en la teva màquina i apretant aquella web... Clar, no et passa a vegades que fas Ctrl+S en una pàgina web i se't descarrega... Sí, m'ha passat. Una cosa que dius que collons se m'ha descarregat. Sí, què acabo de fer? Has descarregat aquest arxiu que el navegador l'ha mostrat, però tu li has ensenyat que te l'has guardat i el que has fet és guardar aquest arxiu que tu has accedit a la... Vale, però no serveix de res perquè aquest arxiu està disponible en el servidor. Correcte, no serveix de res, absolutament res. En aquest cas, quan tu accedeixes en aquest arxiu és perquè el que has fet com a usuari és posar una URL, no?, en el navegador. Sí. Quin paper juga aquesta URL? Què és aquesta URL? Aquesta URL al final és la petició que estan fent, és el que tu estàs sol·licitant. Vale. La URL té 3 parts bàsiques. La primera part és el que és el protocol, que acostuma a ser HTTP, HTTPS. Vale, que això té a veure amb la seguretat, no? Correcte, poder ser sempre HTTPS. Sempre. S de seguretat, sí. Vale, ja en parlarem d'això un dia, M'has donat una idea. Em sembla bé. Vale. Bon tema. Sí, sí. La segona part és el domini, www.google.com. Vale. Al final és la direcció a qui estic accedint i després és el que es diu la URI o el path. El path, que és el directori. És l'arxiu on estic, esclar. Pensant-ho com un ordinador, serien les carpetes i l'arxiu. Si poso A/C/D, estic accedint a l'arxiu, a la carpeta A, a la subcarpeta B, a l'arxiu C. Vale, o sigui, l'únic que li estic dient al servidor és, amb la URL li dic, vull de la teva carpeta X l'arxiu I. Correcte, si jo poso https google.com/A/B/C, li estic dient, accedeix-me de forma segura a Google i descarrega'm l'arxiu C que està dins de la carpeta B, que està dins de la carpeta A. Em passa molt amb la tecnologia que quan tu no la coneixes penses, aquesta web ve del cel, dels núvols. Te l'expliquen i dius... Però no. No, i a part ve d'un altre ordinador, ha vingut pel cable d'internet fins al meu ordinador. Sembla molt més complicat del que realment és. Sí, exacte, això volia dir, que tu en el teu cap dius, com en sap aquesta gent?
que treballa amb això i en sap, però la situació que es produeix és molt habitual i tots l'hem fet en el nostre ordinador. Correcte. L'únic que ara hi incorporem una línia d'internet i un servidor a un altre lloc, a una altra part del El món. que fas és posar-li nom a les diferents passes, però Exacte. ho has fet 1.000 milions de vegades. Vale. Per tant, els errors que ens passen al navegador van relacionats amb el poder accedir a aquest fitxer, no? Sí, correcte. Entenc? No ho sé. Sí. Vale. Llavors, si no puc accedir, serà per diferents motius. Clar, van passar centenars d'errors diferents. Vale. Jo crec que l'error més famós que tothom coneix, o almenys el que a mi sempre em surt, o el més habitual, és el 404 not found. Quan tu apretes a la URL i dius not found. Què vol dir aquest error? Not found, doncs, tal qual diu la paraula, al final és que no ha trobat aquest arxiu en el servidor. Ah, vale. I he intentat anar a la carpeta A, B i a l'arxiu C, i l'arxiu C no estava allà. Pues, I aquest error 404 vol dir sé que estàs intentant accedir a això, però això no està aquí. Soc el servidor que busques, però aquest fitxer no el tinc. Correcte. Llavors, la manera correcta d'enviar aquests errors és enviar un número. Dir quin és l'error? 404. Llavors a cada navegador i cada... Tu I amb el mostres l'idioma 400. que toca i tal. I amb el 404 t'està dient no he trobat aquest fitxer que m'estàs demanant. Sí, correcte. L'únic significat que té és no he trobat el que m'estàs demanant. Vale. I això em sorgeix una altra pregunta. No he trobat el que m'estàs demanant vol dir que és un problema del servidor. Perquè Sí. o ha borrat el fitxer o per què no trobo aquest fitxer. Clar, és a dir, pot ser diferent, pot ser un error de que s'hagi eliminat aquest arxiu i ja no estigui aquí. Vale. Pot ser que en lloc de la carpeta B ara estigui la carpeta D i simplement sigui que s'ha I si no mogut. t'han avisat no ho sabràs. Correcte, o Vale. pot ser que nosaltres ho hem escrit malament i l'arxiu no es deia C i es deia J. Ah, vale. O sigui, llavors recomanes que quan surt un not found sí que és veritat que pot ser el servidor que hagi canviat de lloc o ja no hi sigui l'arxiu, però recomanes que revisis la URL. Si l'hem escrit nosaltres és prou probable que l'error sigui humà d'haver-ho escrit malament. Vale, O haver sí. copiat l'enllaç malament del WhatsApp o el que sigui. Però Vale, també vale, pot ser que el servidor l'hagi mogut, l'hagi eliminat, l'hagi canviat el nom. Molt bé. Vale, o sigui, si tenim un 404 el primer que hem de fer és mirar que haguem escrit bé l'enllaç que ens han enviat o el que hem accedit. Mira d'on has tret l'enllaç, si l'enllaç l'has clicat d'una pàgina web, doncs, No tens res a fer. clar, aquí no hem fet res nosaltres, però si l'has copiat de WhatsApp o li has donat clic, a vegades ja veus que dones clic a l'enllaç i veus que l'última part no està subratllada en blau, Clar. i dius, doncs potser no s'ha copiat l'enllaç sencer, s'ha mal fet. Potser falten lletres al final, no? Correcte, Torna potser a demanar coses aquest d'aquestes. enllaç Clar. o copia el bé. Vale. Clar, mira la font d'on has tret aquesta URL i a partir d'aquí Molt bé. podràs saber què fer-hi. Un altre error comú, a part, deixem el 404, crec Vale. que la gent ja sabrà què fer. Sí, Sí. l'han Si més vist no- prou? Jo crec que l'han vist prou. Sí, si més no l'important és que saps on anar, és a dir, saps que has d'anar a la URL, a l'enllaç que t'han enviat. L'he escrit bé? Sí, doncs llavors problema d'un altre, no és problema Clar, meu. aquí jo no, res em fet. Un altre error molt comú és el 403 o Correcte. forbidden. Et surt jo posaré captures aquí, però et surt un missatge a dalt que posa a la web i et diu forbidden, prohibit en català. Per què apareix aquest error? Aquest error, primer que com a punt, tots els errors que t'apareixen al navegador, si t'apareix un número, aquell número té un text descriptiu. És igual que tens 404 not found, tens 403 forbidden. Sí, I a part correcte. del número hi ha una paraula o tres Que t'indica que el que està t'indiquen passant. quin és l'error. Vale. Que el primer que pots fer quan veus un error és buscar error HTTP 404 i et dirà not found o Sí. 403 forbidden. Vale. I amb O això sigui, ja tens un primer avís. Hi ha una espècie d'estàndard, no?, que Correcte. associa aquests codis amb un text. el tipus d'error o el text que Sí, descriu aquest error. Després també hi ha una part que es classifiquen aquests errors, que això és prou interessant, que tots els errors que comencen per 400 estan en una categoria, tots els que comencen per 500 estan en una altra categoria. Pots explicar-ho? Ràpidament, Sí. els 400 tenen a veure amb la petició que fa l'usuari. Sí? Jo accedeixo a A/B/C i no existeix, doncs és una petició que jo t'he fet a tu. Vale. I probablement m'hauré equivocat. Clar, és Vale. molt probable. I després hi ha els 500, que són errors de servidor. Vale. Es O sigui, diuen el servidor errors de pel que servidor. sigui està espatllat i no et pot... Si tens un error 500 és poc probable que sigui alguna cosa que hagis fet tu i segurament és que al servidor li ha passat alguna cosa. Però si tu ja veus un error 500 ja Rendeix-te. pinta malament. Rendeix-te o trucar al tio que gestiona la web. Correcte. No? Vale, vale. Sí, com a punt crec que és
prou interessant. Molt interessant, perquè saps on parar, si més no. Ja tens un punt d'entrada en plan, vale. Tampoc crec que tots els usuaris... Ja ni m'ho plantejo. Exacte. Això és important, que ja ni t'ho plantegis, diguis, vale, és un 500, doncs, o tens contacte amb la persona que gestiona la web, O t'esperes. no l'arreglaràs. Tens un 400, no? Pot ser que M'ho poden reviso. fer algunes coses. Per exemple, amb aquest tema del 403 Forbidden, aquest error el que t'indica és que et falten permisos. Vale. T'està dient Forbidden, és a dir, no tens permís per accedir a aquest recurs. Saps on em passava molt aquest error? A veure si així s'entén el que vas explicar. Jo tenia un campus virtual a la universitat i quan no estava a dintre del campus virtual, no havia fet login, m'enviaven un enllaç d'algun material que hi havia dintre del campus virtual i com que no havia fet login em sortia 403 Forbidden. Vale. Així com a punt, el campus virtual està molt fet. Vale. Perdó, però no diré la universitat, tampoc. També et dic que fa molt de temps, Vaig estudiar fa molt però de està bé temps. que ho comentis, perquè realment amb el junt amb el 403 hi ha un altre error que és el 401. Vale. El que també volies comentar, el 401 és que no estàs autoritzat, autenticat, és a dir, que no sabem qui ets un usuari anònim, Vale. que t'està dient, per accedir aquí has d'iniciar sessió, has de dir qui ets. Vale. Igual que IP pública i IP privada, doncs zona pública de la plataforma, zona privada de la plataforma. Vale. Quan per dius entrar a la dir zona qui privada, ets és posar el teu login i la teva contrasenya, per exemple, no? Vale. adrià@domini.com i accedir. I contrasenya. Llavors, i contrasenya, clar. I llavors ja podries accedir, aquest error 401 deixar d'accedir, deixar de D'aparèixer. presentar-se. Vale. Però, un cop estàs autenticat, tu també pots anar Imagina't que el professor dins del Moodle posa solucions examen dia 23. Mític, I tu cliques perquè, clar, Perquè sempre clicaràs, òbviament. clar és recurs per estudiar. Sí. I a més, si el títol és Solucions Examen 2023, Segur que apretaràs. cliques. Encara que no tinguis la signatura, cliques. Cliques. I que entres i et dirà error 403, Forbidden. Què vol dir? Que no tens permisos suficients per accedir a aquest contingut. Per tant, no pots fer res. No. En el Moodle segurament no, perquè tu ets un estudiant i qui tindrà permisos és un professor. Si toques el servei tècnic els dius vull permís per accedir aquí. Dirà, vinga, xato, vés a estudiar. Espera't. Està molt bé aquestes hores que has dedicat a aprendre, que són els errors. els errors, però estàs estudiant història, tio. Estàs estudiant història. Hi ha alguna manera de... Però hi ha altres casos, una plataforma en la que tu siguis partícip, que diuen 403 i no, si és que jo he d'accedir aquí perquè necessito treballar. Sí, necessito accedir a aquest arxiu. Els contactes et donen permisos i ja pots accedir, com a documents compartits de Google, per exemple, que només comparteixo amb l'Adrià però no amb la Laura. La Laura m'hauria de dir, ei Roger, que no surt un 403, no tinc permís. O sigui, ja entraríem més en l'entorn laboral, no? Segurament la situació es donaria en l'entorn laboral on tu estàs entrant a una web o a això, un document de Google que compartiu entre 3 o 4 i a mi no me l'han compartit i em apareix el 403, doncs vaig al propietari d'aquest... Correcte, aquest es veu sobretot a plataformes on inicies sessió, on interactues, on fas més coses. A pàgines web de La Vanguardia és poc probable que et passi. Vale, molt bé. Ja m'has comentat que podem fer alguna cosa per solucionar-ho, sempre parlant amb el propietari d'aquell arxiu, perquè si no, no podràs fer res. Correcte. Un altre error comú és el del temps esgotat. Quan veus que el navegador pensa i al final, al cap de 10 segons, no sé, m'ho invento, t'apareix un error de temps esgotat per la petició que li has fet, no? Correcte. Això per què passa? Això passa perquè hi ha un temps configurat amb el qual els navegadors diuen ja està, fins aquí hem arribat. És a dir, si no tinguessin aquest temps, tu potser estaries 2 hores amb la roda donant voltes. Esperant una web. Clar, llavors tenen un temps límit posat perquè tu no t'estiguis 2 hores sentat així mirant la pantalla esperant que passi. Està bé que ho facin, perquè sàpigues que no va. Perquè triga massa en respondre. Ja, però si triga massa en respondre, vol dir que no està actiu aquell servidor o està apagat o què li passa? Poden ser moltes coses. És a dir, pot arribar a ser fins i tot configuració teva interna, de que tens connexió contra el router però el router després no té internet, o tens molt mala connexió i vas a una velocitat tan baixa. O sigui, si no tens internet, també et passarà això? Pot arribar-te a passar. Sí, també és una cosa que et pot passar a tu, que revisis l'internet. Pots tenir connexió a internet però no internet. És a dir, pots estar connectat al router però no tenir internet. Correcte. O sigui, amb aquest error... Intenta accedir però no arribes enlloc. Clar, llavors amb aquest error és recomanable revisar la connexió a internet. Sí, com bons informàtics
apaga. Primer de tot, apaga el navegador i torna a iniciar, perquè pot ser que s'hagi quedat alguna configuració rara Vale. temporal de... Doncs aquest domini, al final els dominis apunten a una IP i això es queda en memòria. Doncs potser aquesta IP ha canviat i ara ja no arribes, llavors tanques, tornes a obrir el navegador i potser ja funciona. Si no, podem passar ja a reiniciar el router. Ves al router i reinicia'l. Vale. Sí, és graciós, però funciona la gran majoria de vegades. És màgic. O sigui, jo en cap moment m'ho posaré a la paraula reiniciar. O sigui, és fantàstica la paraula reiniciar. A vegades no es pot reiniciar, però si és una cosa de casa teva que només tu estàs connectat, el primer que has de fer és reiniciar, estic d'acord. Però abans de reiniciar, que proveu amb altres pàgines web, no sigui que a Google puguis accedir però no a Facebook. Mira, però Twitter sí, Instagram sí, WhatsApp sí. Si és aquella la que et funciona, ja veus que no és problema teu. Vale, o sigui, que el problema per establir una cronologia. O el que estem intentant accedir. Establim una cronologia. Et passa l'error aquest? Primer prova una altra pàgina web. Mira primer que tinguis connexió a internet. Vale. Si estàs escoltant música amb Spotify, estàs mirant vídeos a YouTube o mirant Netflix, probablement l'error no sigui teu. És de la web. És de la web. Si veus que no tens internet enlloc, o sigui que a totes les pàgines web et passa el mateix, no? Pensant, llavors què fas? Jo recomano primer apagar el navegador i tornar-lo a engegar, vale. Que no costa res i no t'has ni d'aixecar de la cadira. No. I si tot i així segueix sense funcionar, reiniciem el router. Reinicia el router. I si ja no funciona, truca al proveïdor, no? Correcte. Escolta, no clar, també podria ser que el propi servidor no respongui. Clar. Això ho veiem molt, per exemple, s'ha caigut WhatsApp. Pues són errors d'aquests al final time-out, perquè el servidor triga en respondre i pot ser que WhatsApp s'hagi caigut. Clar, però aquí... El servidor que gestiona els missatges, clar, per alguna raó ha deixat de funcionar o triga massa en respondre perquè hi ha massa gent utilitzant-ho, com passa amb els servidors de joc el primer dia, que es satura de gent i tens molt lag. El mateix. Clar, però aquí sabrem que ha passat això al servidor de WhatsApp perquè provarem Spotify i Spotify ens funcionarà perfecte. Correcte. El que no ens estarà funcionant és WhatsApp, no? Correcte. Molt bé, Roger. Crec que ja m'has contestat l'última pregunta, Roger, perquè l'última pregunta estava relacionada amb els tipus d'errors, vale? Uns són els que puc cometre jo navegant, no? Que has dit que són els 400. Sí. Que els que tenen el codi que comença amb 400 són els que comet l'usuari, entre cometes, o estan a la banda de l'usuari. Sí, tenen a veure amb la petició que tu estàs fent. Vale, amb la petició d'usuari. A lo que tu estàs intentant accedir. Vale. I en canvi els 500 amb la resposta del servidor. Vale. És a dir, no t'arribarà mai un error 500 o no t'hauria d'arribar mai en base a el que tu estàs demanant. Si t'arriba un error 500 pot ser que el servidor s'hagi saturat de memòria i s'hagi tancat, i s'hagi apagat. I ja no arribis. Vale. Però és una que han de revisar els del servidor. Sí, que tu poca cosa hi podràs fer. Enviar un correu al suport de la pàgina web que sigui i dir, oye, que sàpigues que no em surt aquest error. Pantallazo, no? Li dius, mira, pantallazo d'aquest error. Clar, he passat pantalla blava al servidor i no funciona. Exacte. Vale. Moltes gràcies, Roger. Entre els dos heu creat petits petits oients tècnics que tenen feina per el següent mes. Entre el tema de les IPs i identificar els errors i fer proves fins a solucionar-lo, si és que es pot. Els hem donat deures. Sí. Moltes gràcies als dos per venir i per preparar-vos aquestes magnífiques seccions en aquest tercer capítol. Els que ens veieu i també els que ens escolteu, com sempre, gràcies i ens veiem el mes que ve. Vinga, adeu!